D'entrada, el que tenim és una segregació ocupacional. O sigui, quan entrem dintre del mercat de treball, les dones ja entrem en una bretxa. I aquesta bretxa és molt ampla, perquè és d'un 27%. Què és el que ens passa en aquest moment? Que després, com que no tenim càrregues, responsabilitats familiars, doncs estem instal·lades dintre del mercat de treball, doncs igual que els nostres companys. Com que no tenim aquesta penalització, en aquest moment el que és la bretxa salarial ens baixa. Per què baixa? Perquè estem guanyant exactament els mateixos calés, el mateix que en ell, no ens està penalitzant. Llavors, en aquest any, la diferència som... estem pujant salari 9.000 euros, exactament igual. I baixa la bretxa, en aquest moment, baixa el 12%. Aquí és on coincideix, no?, aquesta etapa vital de les dones, no?, justament on tenim fills, fent la cura dels nostres fills i filles, fent la cura de les persones també independents i demés, i això ens està penalitzant a nosaltres, a les dones. I després amb ells, en aquest cas, no els hi penalitza. Llavors, d'entrada, aquesta franja i aquesta bretxa salarial és la que està penalitzant. A més, és aquesta la que coincideix, no?, en l'època, no?, on ja estem assentats dintre del mercat de treball, ja tenim la capacitat de la carrera professional i nosaltres en aquest moment ja no tenim cap possibilitat de carrera professional. El concepte de bretxa salarial, com veieu, afecta, és un conjunt estructural. Aquí n'hem de canviar tot. En primer lloc, aquesta bretxa salarial que tenim inicialment, perquè estem segregades en quatre sectors als quals som molt amplis i molt gran, la bretxa salarial, el primer que hem de fer és, bueno, que aquesta segregació no existeixi i que en aquest cas la valoració d'aquests llocs de treball que són màximament feminitzats sigui més revaloritzats. Això per una banda. Per altra banda, hem de tindre també tot el que són un seguit de mesures que siguin mesures conciliadores però a la vegada que siguin corresponsables, que no siguin una altra vegada unes mesures que les agafem les dones i ens penalitza les dones. Si jo m'agafo una reducció de jornada, jo sóc la que deixo de cotitzar, jo sóc la que deixo de tenir el dia de demà doncs una pensió. Això es aconsegueix inicialment es aconsegueix amb el conveni de tot. ¿Vale? Per una banda, hem de canviar l'objecte en si, hem de pensar que la nostra societat, els nens i nenes necessiten d'una sèrie de recursos per poder estar atesos, uns recursos que han de ser, per una banda, amb la flexibilitat, els horaris, amb unes mesures de corresponsabilitat que ens permetin gaudir a tothom, a homes i a dones, d'aquest poder estar amb la família, amb un concepte molt diferent del que tenim ara. També dintre de la negociació col·lectiva també hem de treballar els conceptes de les feines més feminitzades, la valoració dels llocs de treball amb perspectiva de gènere i posar-los en valor i posar també aquesta diferència que tenim dintre del mercat de treball molt segregat. Això ha de ser un conveni de, per una banda, mesures, l'administració també ha de posar la seva, ha de tindre també tot el que estem reclamant, no?, les llars d'infants, l'atenció a les persones dependents, tot això està influint i això està avui per avui carregat única o majoritàriament a les esquenes de les dones. La llei 6/2019, que és l'última reforma que es va fer del Real Decret, que és de mesures urgents, li falta el desplegament i no el té, llavors està costant molt. Una part és per això i una altra part és perquè totes les lleis que són d'igualtat en aquest país costen moltíssim. Costa moltíssim de fer-se i de posar-se en marxa. Aquí el concepte d'igualtat de vegades és, ostres, si ho fas que bé l'empresa, no?, que és comprometida amb la igualtat, però si no, doncs mira, tampoc no passa tant. La veritat és que la igualtat no pot sortir tan barata com està sortint en aquest país.
però a més és que és un tema de justícia social. El que no pot ser és que ens estem perdent, doncs, bueno, avui per avui les dones són les que surten millor formades de les nostres universitats. Hem, tots plegats, la societat, les famílies, tots fem un esforç impressionant per tenir tots aquests estudis i després quan arribem al mercat de treball no pot ser que el mercat de treball ens tracti d'aquesta manera. Estem perdent el talent del 51% de la societat i això en una societat avui per avui del segle XXI no pot ser assumible.